saludable. Sí. Hem de ficar, per exemple, farinacis, fruita, làctic, fruiteig, i no hem de menjar moltes xutxes ni xocolata. Just en família pretén explicar als infants entre segon i sisè de primària els hàbits de vida saludables, sobretot alimentació. Alimentar-se bé, fer 5 àpats al dia, menjar fruita, menjar verdura, expliquem tots els grups alimentaris que hi ha i a més hidratar-se correctament i fer esport cada dia. I amb els alumnes està dividit en 3 sessions. Primer expliquem els aliments, els grups alimentaris, què ens aporten, exemples dels grups. La segona sessió fem menús, o sigui, expliquem els àpats i què ha de constar cada àpat. I la tercera sessió és a informàtica, que ensenyem la web de menjastarenfamilia.org, que juguin una miqueta i a més facin un menú. Ells mateixos poden fer un menú saludable, es poden descarregar la llista de compra d'aquell menú i anar a comprar on ells vulguin, i així impliquem els infants en la compra, a la cuina, elaborar ells mateixos el menú i el menjar. El fet de recordar-se quantes peces de fruita s'han de menjar, o que han de menjar postres, o que han de menjar a l'hora del pati i abans de sortir de casa també. Això, clar, preguntes que els fèiem abans, que no sabien contestar, i ara sí, és gratificant.